disciplines, si feu agility, si feu rastreig, doncs el que necessitem és ajudar que el gos estigui fort, estigui atlètic. També serveix com a exercici d'obediència. El fet d'aprendre les rotes, de fer l'estop, de fer l'esquerra, de fer el dreta, també pot servir, per exemple, quan aneu passejant per...